tema que sabeu és de la relació de Raymond Roussel amb Marcel Proust, que és una relació directa d'amistat, una certa amistat, amb diversos cercles que es van tocant. Però, no sé si per cas hi ha temps, jo començo des del començament, des de la meva experiència personal. I a més, com que veig que hi ha algun sabadellenc aquí, se n'ha parlat d'un altre fa un moment, que és aquest de la roba, doncs aprofito per explicar la manera com hem arribat al centre d'estudis Raymond Roussel, a París. Bé, ja sabeu que el Francesc ho sap de sobres, jo soc nascut a Sabadell, i aleshores, als 15 anys, jo passava moltes hores a la biblioteca de la Caixa de Sabadell, que era una gran biblioteca, i hi havia una antologia dels surrealistes que en aquella edat doncs, va engrescar. Llavors, al cap de poc, em vaig llançar, com que jo no l'entenia, em van enviar un exemplar de Nadja i vaig traduir Nadja al català. Jo havia de tenir 16 o 17 anys, és una traducció que no és la que circula, per sort. Perquè després em vaig tornar a una altra. La qüestió és que al cap d'uns anys jo vaig anar a París a estudiar i a fer la vida que es feia a París. I aleshores, de l'època aquesta que jo era a la biblioteca, jo recordo és una imatge que ara us parlaré d'un tercer personatge que és molt amic meu. Resulta que a Sabadell hi ha una artèria que es diu, que és una avinguda, que va de nord a sud i que fa uns 5 quilòmetres. Llavors un bon dia van aparèixer tots els arbres, a tots, dels 5 quilòmetres, un cartell que posava tauler, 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 a l'infinit. Ja, que és una cosa que ens vam quedar molt parats i molt estranyats. No? Era un amic meu que després vaig conèixer molt, íntim amic de sempre, però que ens vam tractar a París perquè era, a l'època era una mica més gran i a aquesta època 7 anys és molta diferència. Quan vaig arribar a París, un bon dia em trobo amb el mateix, tauler per tot arreu. Una altra vegada, i era una tècnica, una estratègia, diguem, que hi vas pensar a tauler. Era una exposició, me'n recordo que era a la galeria Matthias Fels, Boulevard Haussmann, doncs directe a la galeria, i allà ja hi havia un... el que s'encarregava de la galeria era un poeta txec, que després hem estat molt amics, que ho he traduït també al català de vegades, que era Peter Kral. I aleshores doncs, hi va haver la gran trobada amb en Tauler. Una gran amistat que ha durat sempre més. Ara deixo això i passo als estudis. Em vaig matricular aquesta època, que era l'època eufòrica de Vincent, i aleshores hi havia una classe que donava un professor que s'intitulava Nadja. Cap allà. Aquest professor, jo un dia mort de vergonya, a aquesta edat és molt tímid, jo ho era molt, després ja no ho he estat tant, però sempre n'ha quedat una mica. Un dia porto el meu original de Nadja i un servidor, traduït això al català. Normalment a França quan es deia que feies una cosa al català, això deia anar se di côté de Nice, saps? I el professor que diu, meravellós, meravellós. I vostè així tradueix al català. El professor era en Georges Gaillard, que havia estat director de l'Institut Francès a Barcelona, gran especialista del Miró, gran amic del Tàpies, etc. Fins aquí continuo l'escola universitària. L'any següent el curs era sobre... primer sobre Duchamp i després sobre Raymond Roussel. I ens vam dedicar a treballar, tot el... I jo després vaig fer la maîtrise sobre Raymond Roussel i Jules Verne. És a dir, que per aquesta banda això. Aleshores, passo ara en Tauler. Torno a... En Tauler, un dia em pregunto, en Tauler és un personatge extraordinari, d'una simpatia bassegadora, d'una activitat, és pintor, escenògraf, i aleshores un dia, però no és un lletrat, diguem-ho ben clar,
Llavors un dia em diu, tu no coneixes pas un tal, un escriptor que es diu Raimon Rosset? Dic, sí, justament, justament estic molt interessat. Diu, doncs mira, justament, nosaltres tenim els drets d'autor, del Raimon Rosset. Clar, primer et quedes molt aclaparat i després ja vas anar lligant caps a la mullera, la princesa de Moscova, que era l'hereva de Raimon Rosset, és un duchès negre de Xingen, francès de la Moscova. Era un personatge que vam tractar molt, Rico també, fins que va morir d'accident quasi bé davant nostre, a París. Aleshores jo els vaig presentar, el Rallar, el Tauler, i una mica és l'origen del centre d'estudis Raimon Rosset, aquest que ha sorgit, que ara hi ha la Nile Urbain, unes quantes persones més. També haig de dir que la muller d'en Tauler, que segur és morta, era una mena de fillada de Marcel Duchamp. Pràcticament com si fos la fillada. Són circumstàncies familiars molt estranyes, que en parla molt Raimon Rosset aquí en aquest llibre, que també és el secret de Raimon Rosset. Abans de morir va publicar, és a dir, no va publicar a temps, però ho va deixar escrit, que és el testament, és Comment j'ai écrit certains de mes livres, que és el seu testament espiritual. Això està adreçat al seu nebot, que era el sogre del meu amic, dient, m'ho he rebentat tot. Eren famílies de grans fortunes, o de Prus també, però aquesta més. Aleshores, m'ho he rebentat tot, no queda res. Es havia equivocat perquè després van trobar un compte a Suïssa. Això també és tràgic, el meu amic van trobar un compte a Suïssa. Amb molts diners, però que a l'època era una fortuna. O sigui, perquè veieu una mica el desori en què vivien. Perquè una de les altres coses, que això ja ho he notat amb tots els de la família que vaig tractar, és que no hi havia la més absoluta idea del que eren els diners. O sigui, no sabien si una cosa... N'hi havia molts. Era una cosa que era fora del seu univers. Bé, amb això torno enrere. En el testament diu, no et puc deixar res. El nebot aquest era l'únic descendent que no era directe, que era un nebot. Però deixo el meu testament, per tu, espiritual. I per tots els escriptors de demà. O sigui que ell, en l'últim moment, té una visió clara del seu fracàs com a escriptor. Ell volia ser el gran escriptor popular, diguem, a nivell gran escriptor. I no hi va arribar, no va funcionar. Es va gastar la fortuna amb tota mena d'excentricitats per veure si aquesta obra podia tenir èxit. I no va fracassar, va morir l'any 35 a Palerm, més o menys en un suïcidi que no s'ha aclarit. Hi ha un llibre del Leonardo Xaxa sobre la mort de Raimon Rosset, sobre dia a dia el que va passar, perquè és una mort que és interessant, també ho veurem per altres raons, perquè és una mica una escenificació final del fracàs. I la qüestió és que va escriure això, i en el testament una de les coses que ell de les quals parla i que és motiu d'orgull, sobretot, és per la família. Per la família, perquè la germana de Raimon Rosset s'havia casat amb el príncep de la Moscova. Llavors diu, per aquesta banda estem emparentats, ara us ho llegiré, perquè fa pena i tot. Primer parla de la seva admiració per Jules Verne, que és el seu gran ídol, el qual havia visitat. De fet, ell va fer moltes coses que imitaven els autors, els herois de Jules Verne. Va fer la volta al món, amb un vaixell que va comprar, sense baixar del vaixell, això sí. Hi havia excentricitats així de... Però tenia aquesta obsessió i també de Pierre Loti. És un text molt curt, després poso uns exemples,
hi ha una tesi que jo diria que és falsa, que és aquesta idea que és una, la seva obra és una pura mecànica a partir dels mots, que això va tenir molt èxit. Foucault va fer un llibre sobre això, Michel Foucault, se n'ha parlat molt, jo... Això hi és, però també és amb Jules Verne, i això és una cosa més aviat secundària, al meu parer. Però, de fet, hi ha molts... els del Nouveau Roman es van interessar en Roussel per això. Els surrealistes, pel contrari. O sigui que també és un autor que té moltes cares, no? Sí, diu, quelque courte note biographie termineront cet ouvrage. Je fus élevé avec ma sœur Germaine, plus tard duchesse d'Alchingen, puis princesse de la Moscova, à partir du 21 octobre 1928, date où mourut son désir, etc. etc. Le frère aîné de mon beau-frère, Napoléon né, prince de la Moscova, marié à son Altesse impériale, la princesse Eugénie Bonaparte, descendante directe du roi Joseph et de Lucien Bonaparte. És l'aristocràcia del nouveau régime. Després, a propòsit d'aquestes aristocràcies, us explico una altra anècdota personal, si, no, si hi ha temps. Fait curieux, presque tout le nom de l'Empire se trouvait réuni dans la famille de mon beau-frère. Son demi-frère était prince d'Esling et duc de Rivoli. Sa sœur aînée avait épousé son hôtesse de serre, le prince Murat, prétendant au trône de Naples. Ses autres sœurs étaient la princesse Eugène Murat, la duchesse de Camastra, la duchesse d'Albufera et la duchesse de Fezensac. Tot això són noms de l'imperi. De plus, mon neveu et unique, qui est son sogre, diguem, de mon, et unique héritier Michel Ney, duc d'Elchingen et futur prince de la Moscova, épousa le 26 février 1931 mademoiselle Hélène Lacaze, petite fille par sa mère, de Ferdinand de Lesseps et petite nièce de Napoléon III et de l'impératrice Eugénie. À son mariage, je fus témoin avec le prince Murat. Hein, voyez-vous, qu'il y a une fantaisie qui est l'hora. Aleshores, ara torno una mica enrere, a l'any 87 o 88, vam fer aquí a Barcelona un homenatge a Raymond Roussel, a l'Acadèmia de Ciències Mèdiques, a la sala aquesta. I aleshores vam... algú va posar un anunci a l'avantguàrdia, o ho va dir a l'avantguàrdia, no sé què, que l'acte estaria presidit per la princesa de la Moscova. Normalment d'aquests actes hi ha poca gent. I ens va sorprendre molt que quan vam arribar era ple de senyores. És a dir que la princesa de la Moscova tenia un públic sense saber-ho. Això és una anècdota circumstancial. Però perquè veieu que aquest món té un cert ressò. Bueno, d'això ja en parlarem. Aleshores, tornem ara en tauler. No sé si sabeu que... Sí, un cafè llet. No sé si sabeu que fa uns anys, és a dir, fa bastants anys, ara, em sembla que és l'any 92 o 93, es va trobar en un guardamobles a París, això que fan que de tant en tant netegen els fons que han quedat, que no són de ningú, es va trobar tot un fons que era del Raymond Roussel. Això també és molt novel·lesc i molt lligat amb aquesta situació. Personalment em penso que el fons aquest venia no de Raymond Roussel, sinó del nebot. Però la qüestió és que van sortir molts originals i molta cosa, molta documentació que no es coneixia en absolut. Entre altres coses, capítols que va treure de l'Ocusolus, i concretament un capítol del Quim Parlo, que és un capítol que és sobre un invent d'un mètode automàtic de traducció automàtica, que no és ben bé una màquina sinó una pomada. Una pomada que a través d'uns efectes òptics doncs, canvia la llengua. I aquesta pomada, segons els ingredients que hi ha a dins, passa una mica a la llengua. Per això en aquest capítol jo em va semblar que com a homenatge havia de fer una cosa una mica semblant. Hi ha un capítol que és fet en traducció automàtica, que ningú n'ha detectat, d'altra banda.
No, perquè veieu, tot això és un personatge una mica paradoxal. Llavors, en aquests documents que van sortir del guardamobles, que ara actualment estan dipositats a la Biblioteca Nacional, però que nosaltres hem consultat i anem consultant, es van trobar unes llibretes perquè, diguem que, com Proust, una mica, que amb el qual hi ha contactes biogràfics directes, però també molts elements semblants. En Raymond Roussel era un maníac de l'ordre. Maníac fins a extrems psicòtics, jo diria. Per exemple, les camises cada vegada se les posava, les marcaven. I la desena, els criats. Duraven les coses 10 vegades. Però sonava, estava tot... després, en una època, quan es va morir la mare, que va ser una gran tragèdia, la mare també ho acompanyava de vegades en aquests viatges. Tot això són anècdotes, però que veieu una mica el perfil del personatge. Feien grans viatges a Egipte, però que anaven no ells dos, sinó 15 o 20 persones, el metge, la família del metge, els criats, tots en vaixell, a Egipte, o aquests llocs. I la mare es feia portar el taüt per si es moria. El tema de la mort és un dels temes que hi ha al darrere de la maquinària aquesta de Raymond Roussel, és una cosa molt constant. La qüestió, doncs, tornem a la cosa de l'ordre. Per exemple, Raymond Roussel, com Proust, era homosexual. I això volia dir uns cercles molt amagats en què l'altra societat es topava amb la cràpula. I això era un lloc molt... I és un dels elements també que van portar a la ruïna de Raymond Roussel. Això potser no es coneix tant, és a dir, que les... Remet sí, és a dir, que per no sortir en públic. Aleshores, la seva mare, quan va ser conscient de la situació, va llogar una senyora perquè passés per amant. I tota la vida va tenir una amant, entre cometes, que es deia Charlotte Dufresne, una gran demi-mondaine, molt coneguda, que abans ja havia estat amb el Prince, no sé què, amb el Duc. I hi ha una entrevista molt interessant. Aquesta senyora, una vegada mort el sogre del meu amic, es va quedar estacada. Diguem-ho, passaven una pensió, però fins que es va morir es va acabar. I llavors, al cap dels anys, un amic nostre, un gran escriptor, Alain Jouffroy, la va trobar en una pensió, en una casa d'aquestes d'avis, a Brussel·les, sense res. I llavors van publicar una entrevista en què s'explica la seva relació d'aquesta senyora amb el Raymond Roussel, i a través d'aquest testimoni s'han conegut detalls molt sorprenents. Per exemple, amb això de l'ordre, ella havia, també els vestits havien de durar 10 vegades com a màxim. Els guants, una vegada. Els guants fins aquí. I llavors la seva obligació, ella vivia en un pis molt bé, i en aquest pis, si mai rebia algú, que normalment no rebia ningú, Raymond Roussel, era en aquest pis de l'amant, no era casa seva. És a dir, que els surrealistes, que sempre van morir de ganes de conèixer-lo i tot això, no, mai no hi va haver manera, només amb Michel Leiris, perquè el seu pare, que era agent de canvi borsa, era l'administrador de Raymond Roussel. I a través d'això, per exemple, hi ha casos curiosos, és que en Raymond Roussel va comprar un quadre de Miró, amb una exposició de Miró en 28. D'aquest quadre no se n'ha sabut mai més res, però hi ha correspondència en què parlen del quadre de Miró. Com sorprenent, perquè en realitat a Raymond Roussel, dels altres, no li interessava res. Aquesta és la... Això a vegades passa. O sigui que... O li interessaven unes coses que ara en parlem una mica, però... diguem, eren d'un altre món, més aviat del món aquest de Boulevard, el teatre de Boulevard, tot això, perquè hi havia obres, això també ho apuntava, estava tot anotat, anava a veure de vegades la mateixa obra 6 vegades, per veure un gest d'un actor que li havia agradat. Això era només per això. De formació, eren aquestes formacions de família que no tenen cap necessitat, és a dir, que no, pràcticament no va estudiar, però va fer tota la carrera al conservatori de pianista. Tota. I això conservem les notes dels mestres i tot això.
I per aquí enllaça també amb Proust, perquè va ser íntim amic, íntim fins a quin punt no ho sabem, però de Renan Lohan. Però una amistat molt gran. I jo suposo que a través de, en primer lloc, de naixença, Proust i Roussel eren veïns, van néixer al mateix carrer, i a la mateixa societat, i a la mateixa... I després no, després, sobretot quan va morir la mare, se'n va anar a viure allí, en una gran casa, en un gran jardí, que al costat hi havia la propietat de Santos Dumont, aquest aviador. I de vegades surt Santos Dumont en les novel·les, però així amb algun vers surt amb una al·lusió, perquè té les novel·les en vers. Aquesta no és, però les primeres són en vers. Llavors Santos Dumont surt aquí a Neuilly, en aquesta gran propietat, en un parc extraordinari, i vivia sol, i llavors tenia molts criats, potser 7 o 8, i hi ha un gran cuiner, que és un dels grans cuiners de la cuina francesa, que va morir no fa gaire, que a Le Monde va sortir, recordo, la biografia tot l'historial, i un dels punts estranys era que havia estat cuiner de Raymond Roussel. Llavors Raymond Roussel vivia de nits, es llevava cap al migdia, i li passaven els àpats del dia i els feia els tres àpats seguits. Però sencers, o sigui, tot ordenat i ja està. I l'altra condició és que no podia veure ningú, ni els criats. O sigui que pujava tot amb un elevador des de baix, però no hi havia contacte entre les cuines, entre la part del servei i a dalt. A dalt no hi havia ningú. I ho hi pujaven tot des d'una mena d'ascensor, que ell treia tot el... Tot això és molt nou, són anècdotes, però ja veieu que el personatge és bastant fora del que és corrent. Això ho podia permetre. Sí, s'ho podia permetre fins a l'any 35. Aleshores vam trobar entre els papers, com que era tan ordenat, quan dedicava un llibre s'ho apuntava en una llibreta per no repetir després en un altre llibre la mateixa dedicatòria. I per això sabem quins cercles va tota la gent. Aleshores jo vaig triar només una cosa que, perquè tenia interès en Xama pels catalans, que és la relació amb un personatge que es deia Guàrdia, que avui dia aquí pràcticament no coneix ningú, però que va ser molt important a França al segle XIX, que és, i que apareix com un dels antecedents de Freud a la Traumdeutung, ho dona en el llistat, en l'inventari d'obres que ell pren com a corpus d'això, hi ha el de Guàrdia, que és el somni, sobre el somni, le rêve, em sembla. També havia traduït al francès Lo somni de Bernard Metge. I té una bibliografia molt extensa, i va ser el creador, juntament amb el seu cunyat, que es deia Bonis, ara en parlarem a propòsit de Proust, del laboratori de psicologia fisiològica de la Sorbona. I en aquest laboratori, que és una cosa molt sorprenent, que no és gens diferent dels invents de Raymond Roussel. Això es pot consultar per internet, tots els experiments que feien i tot, amb una revista que és l'Anuari Psicològic, que això està penjat sobre internet, ja us passaré les... que són anuaris de molts anys, i col·laboraven un tal Henri Bonis, metge, en Guàrdia no ho havia dit, també era metge, era d'aquests metges nascut a Menorca, com Orfila, uns anys abans també, Orfila és el que va descobrir, ara canviem de... a Sant Andreu hi ha la plaça Orfila, Orfila és el que va descobrir el mètode per detectar l'arsènic als cossos, llavors qualsevol procés sortia a Orfila, ja era l'espectacle número 1 quan feia el peritatge. Després van guillotinar algú que no havia enverinat ningú, això és una altra qüestió. En Guàrdia és un personatge que neix l'any, deu ser 1840 o així, a Menorca, llavors com que no hi havia aquí, no hi havia, no, abans del 40, no, potser 30, una cosa així. A Barcelona encara l'acadèmia, la universitat va començar amb 43, no hi havia d'això, anaven a estudiar a València, després a Osca, que això també és molt curiós, i l'Osca passava normalment a Montpellier. Montpellier era el lloc de la gran medicina, encara ho és, avui dia. I aleshores ja es van conèixer amb aquest Bonis, Henri Bonis,
que es va convertir en el seu cunyat, perquè Guàrdia es va casar amb la germana, tot aquestes famílies. I llavors tots dos van crear aquest laboratori. A part d'això, en Guàrdia va fer moltíssimes coses, té llibres molt interessants, que nosaltres hem anat traduint a la facultat amb els estudiants, amb un projecte de traducció d'autors catalans que van escriure en francès, que n'hi ha molts, i la gent no ho sap, sobretot durant el segle XIX. Llavors, d'en Guàrdia tenim una part molt important de l'obra traduïda, que això sortirà, hi ha coses molt interessants, sortirà, en principi, a Leonard Montaner un dia d'aquests, quan hi hagi els diners. Es crea aquest laboratori i un dels primers, podeu seguir el manuari cada any els experiments que fan. Un dels primers mesuren coses molt estranyes. Heu de pensar que la psicologia, el començament de la psicologia, i es barreja l'espiritisme, es barreja tot allà. Aquests molts venen del que s'anomena l'escola de Nancy, que eren aquests que mesuraven els halos i un tal Richer, que és el gran teòric d'això, i llavors els mèdiums. Jo vaig trobar ara aquests mèdiums que escrivien partitures que els eren dictades, per exemple, per Mozart, des de l'altre món. Això, aquestes partitures existeixen, ens poden tocar. Aleshores van inventar també, per exemple, una màquina per mesurar la passió del pianista. La passió. És a dir, les intensitats amb els dits, tot un, bueno, una màquina que era un piano abans de John Cage, un piano, com es diu, trafiquejat, diguem. Jo sóc del parer, pels anys exactes en què va ser, que un dels pianistes que van col·laborar en aquests assajos, que eren molts pianistes, és Ramon Bussard. Jo sóc del parer, no en tenim la prova, segurament no la tindrem mai, si no surten papers del laboratori aquest d'aquesta època. El prespiritisme, també, una comunicació. Sí, o bueno, un aclariment. Jo diria que sí, perquè segurament van fer servir els que acabaven el conservatori, i és exactament el moment que Rossell, a 17 o 18 anys, a 17 anys acabava el conservatori. I a partir d'aquest moment ja trobem les dedicatòries sempre a Bonís, a la vídua de Guàrdia, etcètera, etcètera. O sigui que la relació aquesta hi va ser. Llavors, si aneu a les pàgines aquestes de l'Aner Psicològic i després una altra revista que es diu Revue de Psicologie, i una altra revista que es diu Revue de Philosophie, però que més que de filosofia és de psicologia, hi ha totes les experimentacions i sobre, per exemple, la suggestió muscular o la memòria dels músculs, tot això, que després apareix en les màquines de Raymond Roussel. I a més, el que és interessant és que hi posen els esquemes i els dibuixos de les màquines, que és una cosa molt sorprenent, per mesurar, per exemple, els records en els ànecs, si els ànecs tenen memòria o no. Això ara es fa, però a l'època com ho feien? Hi ha unes màquines molt sorprenents. Hi ha coses que és exactament, no sé, com si llegíssiu locos. En canvi, la crítica té tendència a explicar això, que d'aquest joc de mots en surt aquell altre, que de vegades també és veritat, però que a mi em sembla molt de l'últim moment, o sigui que treu això perquè s'adona que ha fracassat i diu, com a mínim, seré conegut com a inventor d'aquest procediment, que és un procediment mecànic d'escriptura, i que de vegades sí que hi és, però que no és l'explicació de fons de tot això. Aleshores, aquí tinc unes quantes... a part d'això, aquest Bonís i el seu ajudant, ja era mort en Guàrdia, i el Bonís era el gendre, diguem per què. Bonís i el seu ajudant, que es deia Binet, Alfred Binet, també hi havia un tal Ribot, molt conegut, Ribot, molt conegut a l'època. Aquests dos van fer també eren també autors de literaris. Aleshores tenen una obra que justament el problema és que no la trobem enlloc, que no és a la Biblioteca Nacional, que no és enlloc, que es diu Madame Majorel, conte fisiològic, uns contes fisiològics, que és, que això, si ho trobéssim, jo diria que això trasbalsaria tots els treballs sobre Raymond Roussel. Fa anys que anem molt darrere, però no surt ni ara.
es veu molt a través de les subhastes i de, per internet, no. Un dia d'aquest sortirà i aleshores, si us sembla bé, fem una altra reunió i explicarem la. La qüestió és que signaven amb un pseudònim que és Abor, Pierre Abor. Això costa molt d'identificar, però són ells dos. I aleshores en les dedicatòries es veu que hi ha unes dedicatòries en què Raymond Roussel li diu no són del seu estil del tot, vol dir són inferiors, però jo també em dedico a aquesta branca. Aleshores hem trobat... hi ha moltíssimes dedicatòries, també n'hi ha en Proust, que aquestes es coneixen, però hi ha d'aquesta època, sobretot a les del 1914, que és el moment de la impressió 1913. Fixeu-vos que coincideix amb la recerca, amb el començament de la recerca. D'aquestes hi ha un quadern que hi ha totes les dedicatòries precises. Hi ha dedicatòries a Madame Raoul Bruneau, que és, la filla de Bonis, que es havia casat amb un altre psiquiatre que es deia Bruneau, perquè tot això eren famílies. Una altra dedicatòria a Henri Bonis, Souvenir d'un lecteur charmé, vol dir que el llegia. A Georges Bruneau en Guàrdia, que és el net d'en Guàrdia, que això també la Nil Lenoir va fer un llibre que diuen, dedicava llibres a qualsevol, el primer que passava, diu, fins i tot un noi jove que es deia Bruneau en Guàrdia. Home, jo quan jo vaig veure Guàrdia, dic, home, no era un noi que passava per allà. També ho dedica a Madeleine Bruneau, també témoignage d'une respectueuse affection qui date de très loin. Vol dir que això va abans de l'època en què publica. Un altre témoignage d'afecció i de respect, una altra la mateixa. Je joins à la voix de ce livre toutes les plus affectueuses pensées d'un très vieil ami, RR, très vieil ami. Ne prenez pas la peine de remercier, no sé quina era la fórmula que feia servir. I després una sèrie de metges. Raymond Roussel, com aquesta mania de l'ordre, normalment s'ha d'anar acompanyat de la hipocondria. Hipocondriasi. I aleshores, com Proust, era un gran hipocondríac, i aleshores tenia quantitat de metges. Nosaltres n'hem comptabilitat 13 aquestes que els dedica a les dedicatòries, però n'hi ha molts més. Hi ha un estudi aquí en el seu testament, afegeix un estudi sobre el seu cas de Pierre Janet, que era un altre dels psiquiatres d'aquesta època, també un precedent de Freud, i ho posa a dins, és un retrat de la seva personalitat, que és l'informe que va fer el Janer sobre... Ell es va presentar com a malalt, perquè en certa part ho era, i aleshores ell ho afegeix, curiosament, ho hi dona un valor molt important perquè ho afegeix aquí en el seu llibre. Només que Janer no entén gaire, em sembla, la transcendència del cas. Però és el començament. No sé si ho afegeix després. O sigui que, per ell, això tenia molta importància. Janer també participava en el laboratori que de la Sorbona. És un estudi de 15 pàgines, o sigui que exactament amb les coses que fa, perquè resulta que de jovenet, als 17 anys, va escriure La Vue, que és una d'aquestes novel·les en vers. I aleshores el problema, escrivia de nit, és que va sentir que li baixava com una inspiració, com una llum. I aleshores havia de tancar les finestres perquè no veiessin la llum que sortís per fora. Això és literal. I llavors Janer, el Pierre Janer, això ho explica, li va explicar en Janer, i Janer sobre això fa tot un diagnòstic, diguem. Això és veritat, i després d'això va venir una crisi i moltes crisis, jo diria que era ciclotímic, o sigui que... Però és el text de Janer o interpretat per ell? No, Janer. És el text de Janer, és aquí. El problema és trobar-lo aquí. El poso... Diu el cas Marcial. Marcial és el nom del protagonista de Locus Solus. Per no posar el nom del malalt, diguem, del pacient, doncs... I és un text que després s'ha publicat en les obres de Pierre Janer, que és un dels precedents de Freud. També Freud s'hi refereix molt.
Us en llegeixo només al començament perquè ja es veu també el tipus de relació. Una altra de les coses és que Raymond Roussel també va ser jugador d'escacs durant 6 mesos. I en un lloc a Rida Rivoli hi havia un cafè que era pel que anava als jugadors d'escacs i allà va conèixer Marcel Duchamp. Ja, perquè veieu que tot es va dient que també era un gran jugador d'escacs. Llavors, però en 6 mesos ja en va tenir prou per inventar una jugada, que aquí també la descriu, que és la jugada de l'alfil i del cavall, que és un escac i mat innovador, que a més va ser criticat per la seva obra Tartakova, que era un gran jugador d'escacs de l'època. Tampoc ha triomfat, també. Tampoc. Però va inventar això, també va inventar una rulot, perquè veieu que d'una cosa anem a l'altra, però és una rulot que ell circulava pel món amb un majordom i un altre criat. Llavors una rulot extraordinària, de gran luxe, en una època una rulot que era un camió adaptat. I llavors van anar a Roma amb el rulot perquè la beneix el papa. Però el papa va dir una rulot, el papa no la va beneir. Però el cardenal sí. I llavors la va venir el cardenal. Perquè era la visió del món que tenien aquesta gent. També de les dedicatòries aquestes, em vaig apuntar una, que és d'última època, exactament del 33, és a dir, poc abans de la mort del gran hotel de Palma, de Palerm, va dedicar Locus Solus a son excellence Monsieur Mussolini, el plus grand homme de notre temps, très respectueusement, Raymond Roussel, 20 rue Quentin-Bouchard. L'adreça, son excellence Monsieur Mussolini, globe terrestre. Globe terrestre. Globe terrestre. En quina era data? 33. 33. O sigui, ho va llançar al correu. Perquè ja se sabia de Mussolini ja està, globus terrestre. També hi ha una altra dedicatòria molt curiosa, que això és una dedicatòria sempre de cada llibre, que es diu a Raymond Roussel, o sigui, de Raymond Roussel a Raymond Roussel, ofert per son homònime qui conservarà preciosament sa paix espirituelle lettre. Algú hi va escriure dient, jo em dic com vostè. I aleshores, des d'aquell moment, ho envia cada obra que fa al seu homònim, perquè hi ha un joc d'identitats també bastant complicat en el cas de Raymond Roussel. És a dir que agafeu allò i allò, és una font de sorpreses i de coses xocants. El que sorprèn més és que, de totes maneres, que un home adult, diguem, que ha tingut una vida normal correcta, que entri en aquesta mena de nebulosa tan estranya. Bé, doncs, dels metges aquests, a part de Bonis, que hi ha moltes referències, Bonis era un dels metges de Proust, això no sé si ho heu tocat, els metges, o és un tema interessant. N'hi ha 13 de catalogats, que jo sàpiga, i per internet jo es troben moltes referències a aquests metges. Doncs n'hi ha un altre que és el doctor de Fleury, a monsieur hommage, a monsieur de Fleury, hommage d'un malade reconnaissant doublé d'un fervent à mes lecteurs. O sigui que seguia molt les publicacions d'aquests. Un altre metge, hi ha una altra citació mateix de Fleury, d'un altre llibre anterior. Diu, a monsieur de Fleury, hommage d'un ancien malade reconnaissant qui a empoigné l'angoisse humaine. Hi ha la consciència d'unes crisis molt fortes. Després hi ha un altre metge, que també tots són metges de Proust, també. El doctor Chéron. El doctor Henri Chéron, au savant éclairé, a qui l'auteur demande beaucoup d'indulgence pour l'hardiesse de sa fantaisie scientifique, souvenir afectueux. Vull dir, eren unes relacions que eren amb metges però que tenien un significat més profund, al meu parer. També en el cas de Proust. Proust hi ha dins de la recerca si surt molt, el tema dels metges, Molière també,
tota aquesta figura ambivalent del metge, que cura però mata, i a la qüestió de la malaltia, evidentment. Abans ha sortit el tema entre nosaltres que, esclar, en el fons eren malalts, aquest ell mateix ho diu, és el malalt, eren grans malalts, era una malaltia que per una banda era física, per l'altra, diguem així, espiritual, però és evident que no es pot parlar de salut, de salut absolutament a nivell mental. En el cas, he trobat per casualitat, i suposo us pot interessar, que al final resulta, ja m'ho havia dit un meu veí que és metge i que hi entén molt, que és un molt bon metge, que em va dir, diu, Proust no tenia asma, bàsicament parlat, no tenia asma. Tenia un problema de bronquis, que era cíclic, i que, però no era asma, totes les fumigacions i tot això, encara li anava pitjor. O sigui que potser tenia la sensació que li alleujava una mica l'atac, no? Però no era això. I ara veig també, vaig trobar, bé, parlarem també d'algun altre tema, si som a temps, vaig trobar també que, potser m'ho he portat aquí, que en realitat tenia una altra malaltia, a més de i per això se li amagaven els símptomes, que és la síndrome, no sé si hi ha algun metge, m'han dit que sí, no? Sí. Perquè jo això no. Però jo he llegit ja un article que tenia la síndrome d'Ehlers-Danlos, sous-tip vasculaire. Això és una malaltia que provoca una elasticitat exagerada de la pell, musculatura i de la pell. Sí, de la pell. I es veu que això amagava símptomes o que no era prou clar. Per això, i com es diu el síndrome de Ehlers-Danlos? Jo això no, però ho he trobat. Vull dir que molts metges però tampoc no se'n sortien gaire de tot això. Després hi havia un altre metge que aquí no hi trobava dedicatòria, però que sabem que hi tenia relació, que era el doctor Pozzi. Pozzi, que també era el doctor, el metge de la Sara Bernard. Que també era conegut com a Doctor Dieu. I que va ser assassinat per un client de ment. Això és una de les coses fortes. Però aquest doctor Pozzi va ser molt conegut, entre altres coses, perquè la Sara Bernard era la gran actriu, la gent anava al teatre per la Sara Bernard. I ara aquí passem al teatre, perquè l'obsessió de Raymond Roussel va ser el teatre. És a dir, que quan feia una novel·la, després la pagava amb un adaptador perquè li fes una obra de teatre, totes ho va fer. És a dir, totes no, Impression d'Afrique i Locus Solus. Si us llegiu la novel·la, costa molt imaginar que d'això se'n pugui treure una obra de teatre. Però feien l'obra de teatre i aleshores ell, Ramon Roussel, li anava a cada funció, que eren obres de teatre amb entrada gratuïta, amb els millors actors de l'època pagats a preus d'or. I a més els tramoistes i tot això cobraven, ell cronometrava els canvis, perquè hi havia contínuament canvis de decorats, perquè tot eren màquines i coses diferents. Aleshores ell cronometrava i per cada segon que es guanyava, propina. O sigui que això, amb això es va acabar d'arruïnar amb aquesta obsessió, perquè el teatre era l'art de masses de l'època, no, era abans del cinema. I aleshores ell tenia l'obsessió que, esclar, la gent no el llegiria, però que almenys el teatre sí. I llavors ell al teatre anava molt, però era el teatre de Bolívar, que l'altre no interessava per res. Ni els surrealistes, que estaven entusiasmats amb el Raymond Roussel, tampoc no ho interessava. Només Jules Verne. I després aquestes obres de Bolívar que ell veia i reveia, però no per l'obra en si, però pel gest, de vegades d'un moment. Llavors ell hi anava, això, ja, com que ho apuntava tot, tal dia... I llavors he vist també que en aquestes obres, concretament ara d'un personatge que és Sardou, Valéry Sardou, que era un gran actor d'aquella època, que avui dia no, ningú no recorda, però era el gran actor, perquè feia aleshores ja pensant en la Sara Bernard o en aquestes grans actrius. I llavors es veu que els aristòcrates, la gent rica, hi havia una obra en què el protagonista, hi havia tot un quadre en què està assegut a terra, que és mort. I la Sara Bernard, amb el seu paper, es plany, plora sobre el cadàver.
I aleshores els aristòcrates pagaven per fer de mort. Que veieu una mica que no és només el món de Remusat, era la classe aquesta que era una disbauxa. Vull dir, que no, si enteneu que tota aquesta gent vivia en aquesta, en aquest món, les coses tampoc no són tan estranyes. Doncs, Victoria en sap dues, abans és el, exacte, avui dia se'l recorda gairebé exclusivament perquè és el, diguem, el llibretista de Tosca. El Tosca és de Victoria en sap dues. Però els del laboratori de psicologia fisiològica tenen uns estudis sobre la psicologia del geni literari, cosa molt interessant. Que d'aquí també ve, em sembla, al meu parer, la idea, aquesta obsessió de Raymond Roussel pel fet de dir que és un geni, incomprès, però que és un geni, i que potser li falta alguna cosa que... llavors els altres analitzen, fan unes entrevistes a una sèrie d'escriptors, la llista d'escriptors de grans genis, que és molt interessant, perquè avui dia no els coneix ningú. això també és una lliçó de la vida. I aleshores el primer és Victoria Sardou, que explica bàsicament com escriu. I per això també el detall amb què ell explica com escrivia. I aleshores explica doncs, que li ve una idea com si li vingués de fora i ell en realitat era una mena de Segarra que coneixia l'art del teatre. Però esclar, allà fa tota una explicació i són molt interessants totes les explicacions. És una època que s'estudia molt el geni com una psicopatologia. Dostoyevski, tot això, hi ha molts llibres, jo els he col·leccionat, són molt interessants. És a dir, que detecten en un personatge hi ha uns símptomes que traspassen a l'autor. Això és molt, molt d'aquesta època. Aleshores, Victoria Sardou, passem des de Sardou a Proust. Hi ha un personatge que és molt amic de Proust, que és el Marquis de Flers, no sé si... Marquis de Flers, casat amb una filla de Victoria Sardou. Llavors, el germà, és un altre fill de Sardou, es deia Jean Sardou, era un home de teatre, també, ja no tenia la fama del pare, però... I aleshores, amb aquest de Flers, havien fet diverses obres de teatre. I muntades i això, pagades pel Ramon Roussel. Que era d'aquests diners que sortien i no tornaven mai més. Diguem, el nucli aquest del Sardou entremig de... Jo diria que és un altre dels lligams importants en, i aquesta mena de teatre, del gran actor, un teatre que avui dia ens sembla una mica és com la Txegaray, de l'època, aquest teatre, que ningú s'ho... Però que a l'època era el teatre, el gran teatre. A propòsit també de Sardou, s'ha de dir que Sardou va tenir una d'aquestes crisis, també, de jove, arran d'un fracàs. La primera crisi de Raymond Roussel, que em penso que va ser tractat i tot això, i jo diria que per en Bonis, per Henri Bonis, la primera crisi li va venir perquè es pensava, quan va publicar La Vue, que la humanitat sencera sortiria al carrer i la humanitat sencera es doblegaria davant el geni. I va resultar que no, allò no, ningú no va fer acabar, o més aviat algun va riure. Ja la resposta li va dedicar a Proust, això tenim la carta, no sé si la coneixeu o bueno, ara la llegirem, que ja es veu la resposta, és de l'any 97 o 98. Que segurament que li ha enviat el llibre i l'altre li contesta agraint-li i quatre ratlles per honorar, diguem, el real. Aleshores, de Sardou, tornem a Sardou. Sardou també va tenir una d'aquestes crisis després d'un gran fracàs inicial. I això ho explica en l'anèdia psicològic i tot el... I jo diria que la crisi de... Quan explica la seva crisi, i en parla el doctor Jané això ho tracta molt, aquesta, una crisi de joventut. En realitat es barreja amb la crisi de Victoria en Sardou.
Perquè Victorià Sardou, amb aquesta crisi, va tenir unes visions i va veure això, si no ho he portat, perquè, però es pot trobar per internet. Va veure la casa de Mozart, la casa de Leibniz, tota una sèrie de cases en el més enllà. I són les cases molt boniques. O sigui, i va fer els dibuixos d'aquestes cases, això els troba per internet, que són les cases incorpòries, diguem. Són com una mena de filigranes que passa l'aire per tot arreu, no és pròpiament una casa. Però hi ha tot de cases de grans personatges, que això és molt interessant, i que torna a sortir la idea aquesta de locus solus, d'aquests habitatges que no són cases. Això a propòsit de Victorien Sardou, la carta aquesta de Proust, no sé si la trobaré, ja dic, no estic segur. Estava mirant que el doctor Pozzis, que em sonava sí. molt, i resulta que va ser testimoni de l'atemptat del Dreyfus. Saps que el Dreyfus, quan van traslladar les restes del Zola al Panteó, sí. que ell ja l'havien alliberat, sí. l'havien indultat, però fet I, encara no... I doncs es veu que ell estava amb el Dreyfus, perquè a més sí. a més va ser dels que era dreyfusista, sí, sí. I va ser testimoni i va, ja. Va tenir aquest paper també en aquest moment sí. de... Era una societat bastant petita, eh? Això és el que... Sí, que tots s'acaben trobant. Això del Faubourg Saint-Germain... Jo encara ho vaig viure, això, una mica... Vaig viure bastants anys, a casa d'un comte, i encara existia això, a l'últim moment. Però és una societat molt petita, però que tenia un gran poder, riquíssims. Això és les altres coses, que... i rics d'aquesta època, o sigui, dels anys 1870, que és amb l'Eixample de París, amb el sucre, les colònies del coure, tot això, es van fer multimilionaris. La fortuna dels Roussel venia de l'Eixample de tota la zona de Rivas del Triomf. De l'Eixample d'Osman, sí, o sigui, però que es van invertir en terrenys i això i es van... Raymond Roussel tenien propietats a Biarritz i a Nice. Llavors a Nice hi tenia uns horts a les propietats i ell tenia dos Rolls Royce, amb dos xofers. I n'hi havia un sempre que anava i venia portant la verdura de l'hort de Nissa. Ell només menjava verdura al seu hort. Perquè veieu una mica la... és quasi una cosa que els que hem patit haver de treballar, diguem així, costa molt d'imaginar que hi hagi gent que sàpiga. Jo encara havia tractat la sogra, diguem, del meu amic, i anar pel món, no entrar en una botiga amb la sogra, era un espectacle. Vull dir que jo, no entens que no vegin que els cors tenen un valor, que hi ha una moneda de canvi, això no existia. Buscava ara la carta, que aquesta carta va passar en el... Bé, ara però us ensenyaré més... fa pocs mesos hi va haver la subhasta de la col·lecció Pierre Berger. I la carta aquesta la tenia Pierre Berger a la seva col·lecció. Hi ha una col·lecció de dedicatòries de manuscrits extraordinària. I la carta ja es coneixia, però ara va sortir físicament. Per això serveixen aquests catàlegs de subhastes. O sigui que aquí, quan diem va a subhasta, una cosa que queda molt malament. Però per aquestes grans col·leccions és el moment culminant, és la subhasta. És quan es desfà, allò és el moment culminant del col·leccionista. Llavors, és una col·lecció d'obres d'art, però sobretot de... Jo ara parlo dels manuscrits extraordinaris. Hi ha aquesta carta en què... que no sé si ho he portat al final, està greu. Volia ser per aquí, però veig que no ho he agafat. Simplement li diu... bé, aquí hi ha un altre article sobre Marcel Proust i Victorien Sardou. Això també es troba a internet. Les adreces ja us les passaré.
També has de dir que d'aquests personatges hi va haver uns epílegs, que potser no havíeu sentit a parlar, Charles de Bestegui, no és, que era un multimilionari d'aquests, també d'origen xilè, però que era ja la cosa aquesta, però la decadència, que es va dedicar a comprar castells i a decorar-los, amb un arquitecte que es deia Terry, molt conegut perquè feia unes coses molt... O sigui, que compraven un gran quadre amb una obra mestra extraordinària i al costat posava una cosa que era falsa, però que semblava de debò i que feia joc. Això era... tot era fals. I llavors el que passa és que aquest Bestegui, i és lligat també a Ramon Roussel, aquest Bestegui, per exemple, organitzava unes grans festes, tenia el Palau Palazzo Labia a Venècia, que era d'ell, i llavors hi va organitzar, penso que era al final, quan ja es havia rebentat la fortuna, va acabar amb aquest ball de disfresses, que hi ha el Dalí, amb una disfressa de girafa, amb la gala, un gran ball molt conegut. I aleshores, en aquest senyor, la realitat l'ofenia. I és una mica la constant. O sigui que la realitat, res. I aleshores no deixava de fer fotografies. Tenia un dibuixant que feia aquarel·les, un rus, que jo el vaig conèixer, aquest senyor. Un rus que feia aquestes tècniques de com fan els decoradors quan fan un decorat, com feien abans, que feien com unes aquarel·les molt ben fetes i aparentment objectives. Doncs només aquell senyor, si feia una festa, aquell senyor prenia les notes i després feia les aquarel·les. No hi havia fotògrafs, perquè la fotografia ho feien, que és la realitat. Això perquè veia una mica de què es tracta, o hi ha un problema amb la realitat. Hi ha una pregunta. El Roussel tocava materialment els diners o tenia fòbia també? No es devia tocar mai, per mi mai. Perquè, perquè tampoc no anava mai sol, O sigui, molts llocs no hi anava sol, Hi ha un noble espanyol que he conegut que no podia tocar. Sí. Jo vaig tractar bastant la boda, diguem, la sogra del meu amic, molt, per molts anys, i de fet no vaig veure mai que pagués res. O sigui, sempre hi havia algú, alguna vegada jo. I aquesta era la veritat. Però era una cosa que era fora del seu... Jo recordo, per exemple, d'haver anat a una ferreteria perquè se li va acudir que si garçon là, el meu amic i la família, o la muller, doncs que estava mal equipats per la cuina. Esclar, ella no havia entrat mai en una cuina. Llavors es va fer ensenyar coses que hi havia a la ferreteria per equipar una cuina. Esclar, jo vaig veure allà el gran venedor, van treure tot el que teníem que no havien venut en 50 anys i van sortir carregats de... i va dir ja passarà, va donar l'altra seta i ja passarà a pagar. No pagar fa ric a França. Això, bueno, jo... si et coneixen el nom. I el meu pare sempre deia els més mal pagadors són els rics. Això... perquè no tenen la noció de... això és així. Hi ha un problema amb els diners, evident, i per això no se saben administrar, no... però això dura, jo veig que tot el més són famílies que sempre s'arruïnen, però sempre els següents no se sap com... és molt curiós, clar, com que són famílies que tenen moltes branques i el que no ve d'aquí ve d'allà i van surant, no encara ara. A propòsit, bueno, hi ha una mica de desordre, però deia això de les subhastes perquè no fa gaire el meu amic, va heretar, a través de la seva muller, tot aquest fons i tot el que ve del Mariscal Ney, que era l'avantpassat dels prens de la Moscova. El Mariscal Ney era el braç dret de Napoleó i va ser el que era un... perquè veieu també una mica el que era Napoleó, Eren uns arreplegats, Era un boter, era un home que d'ofici era boter i que després doncs va pujar amb la cosa de Napoleó. La seva especialitat, com a militar, era pèssim. Això és el que jo he llegit en tractats. Però tenia una gran especialitat que era, llavors era un geni, que era la retirada. S'ha de saber. Llavors és el que va aconseguir salvar la batalla de la Moscova, la retirada, salvar fins a cert punt, perquè van quedar quatre.
però almenys van tornar. Sembla que va tornar només el 8% dels que hi havien anat. Però aquest 8%... Això és un especialista de la retirada. Era especialista de la retirada. Això, clar, jo m'he interessat pel tema, no, amb tot això, i a tot arreu he vist, hi ha grans tractats d'estratègia i coses d'aquestes, i diu, era el geni de la retirada. Però en canvi, Waterloo va anar malament per culpa d'ell, perquè allà no hi havia una retirada, era una confrontació directa. Doncs, tot això, i aquests i les successions, els diversos prínceps de Moscou i tot això, s'havia acumulat a casa, diguem, del nebot de Raymond Roussel, que és aquest senyor d'aquí, l'heu retratat. Després ja us ensenyaré aquest llibre, suposo que sortirà en algun lloc. Aquí teniu Raymond Roussel, si ho veieu. Això és una fotografia molt coneguda de Raymond Roussel, perquè era, només deixava publicar unes quantes fotografies. Era molt, estava molt preocupat per la seva imatge. I llavors aquesta és una de les que sempre va això. Aquest a l'esquerra és el nebot, és a dir, el sogre del meu amic, i a la dreta Raymond Roussel. És l'únic nebot que va tenir. Llavors, per això tot és dedicat al seu, i el nebot va heretar tot d'aquesta banda, de la banda dels Nenei, dels Cingani i tot això. I aleshores, quan va sortir tot això del guardamòpoles, el meu amic ho va remenar i va resultar que el sogre havia escampat tota la col·lecció de coses napoleòniques i tot això. Has de dir que a casa del meu amic sempre s'ha menjat amb la vaixella de Napoleó. Que hi havia centenars de plats de Limoges amb la marca imperial. I me'n recordo en èpoques fluixes, agafaven uns quants plats i se'ls venien. Perquè no hi ha així. Però eren els plats que feien servir i encara es van servir ara per menjar. La qüestió és que tot això, hi havia coses que havien quedat en dipòsit als invàlids, que és el gran museu napoleònic, amb altres museus. Llavors el meu amic ho va recollir tot, va reclamar, perquè era en dipòsit, no, ho va reclamar tot, i llavors va sortir la capa, que aquí està fotografiada aquí, del Mariscal Ney, que és una capa que pesava més de 20 quilos, perquè és d'or, i és l'única capa que es conservava d'un mariscal de l'imperi. Llavors el meu amic que va tenir casa molts anys, és això que veieu aquí, i el meu amic, que és una mica excèntric, de vegades a la nit es passejava per el seu pis, que és molt gran, amb la capa. Un dia que vingui, si us sembla, us ho presento. El que passa és que la capa i les espases i les botes i tot això ocupava molt espai. I nosaltres farem un esforç també per estar aquest dia que vingui. Llavors tot un plegat doncs, va fer la subhasta. De tota la col·lecció, és tot això que veieu aquí, que és cartes de Napoleó, d'això. També ens va sorprendre que teniu molta correspondència del Mariscal Ney, també ens va sorprendre que hi havia falsificacions, o sigui, que hi havia cartes de Napoleó o del Mariscal Ney que eren falses. Hi havia molts cabells, sobretot, que aquí surten en algun lloc, moltes capses de... El Mariscal Ney va morir afusellat, no sé si ho sabeu, això, que hi havia els cabells. Això després us ho podeu mirar. Afusellat per la restauració, o sigui, quan hi va haver la restauració, diguem que era Charles X, em sembla que era, va enviar el Mariscal Ney per aturar Napoleó quan va tornar d'Elba. I en comptes d'aturar-lo es van abraçar. Això és una escena... I llavors hi ha 7 o 8 mesos més fins a la vaca final. Però representa, ell va prometre al rei, al Mariscal Ney, us el portaré dins d'una gàbia. I no tan sols no li va portar dins d'un mariscal o una polla dins d'una gàbia, sinó que es van abraçar. I llavors quan la cosa va anar malament, el van tancar amb ell en una gàbia. Després el van afusellar. Però hi ha la llegenda, que això també a la família és molt interessant, que tenen moltes correspondències a propòsit d'això, que van afusellar un doble. Sí, que és un tema molt interessant i molt corrent també en Raymond Roussel, la del doble, i el problema de la identitat i tot això. I llavors que l'autèntic Mariscal Ney havia anat a Amèrica, això és el tema d'alguna òpera també, que fusellen un altre per comptes, que es diu, i llavors resulta que no el fusellen, que és que el Rafael a New York.
Bueno, la qüestió és que hi ha molta correspondència amb gent d'Amèrica, d'això que diuen jo ho vaig veure, això no era dels anys 1820 i 1830, ho vaig veure a tal lloc amb aquest nom i tot, ja, hi havia molta cosa així molt interessant, molt novel·lesca, de propòsit. Va ser afusellat allà al final de l'observatori, al davant de la Closerie de Lilas, i que hi ha el monument, hi ha l'estàtua del Mariscal Ney, al davant de la Closerie de Lilas, a Montparnasse, el xamfrà aquest, al davant hi ha l'estàtua de... Perquè a l'altra cantonada, que comença a l'avinguda de l'Observatoire, és on el van afusellar. Si és que el van afusellar amb ell. De manera que nosaltres de vegades anàvem molta estona amb el muller d'això, allà a la Croce del Gas, a seure davant del parent. Bueno, tot això, veieu que són anècdotes, però és un món fet de... detalls, no, tot plegat és una mica desmarxat. Doncs aquí teniu de tot, però hi ha, aquí veieu que hi ha l'escena de l'afusellament del Mariscal Ney i al costat uns cabells del Mariscal Ney, de cabells hi ha de Napoleó, de tot. I llavors això va ser també molt interessant perquè hi ha uns col·leccionistes de la cosa imperial, especialistes, grans col·leccionistes. El més gran que es va presentar a la subhasta era el fill de l'emperador Bocassa. Bocassa. És el de Centràfrica, que és el gran col·leccionista de Napoleó. I això ens va agradar perquè es lliga amb les impressions d'Àfrica. Que una mica tot torna a l'Àfrica. Era una cosa sorprenent. Bé, no hi ha aquí, si ho veu... Hi ha de tot, hi ha... Després, doncs, amb el meu amic, quan va morir la seva muller, va fer una exposició recapitulant una mica, posant ordre, diguem, mental, també tota la qüestió de la família i tot aquest embolí. El meu amic era de Sabadell, som famílies de Sabadell, i llavors hi havia la connexió amb el fet aquest, doncs, que es va casar amb la princesa de la Moscova, però també nosaltres aquí vam trobar altres connexions que a algú li poden semblar atzaroses, però, per exemple, hi ha un viatge del seu avi a Nova York el 1916, si no m'equivoco, sortirà aquí, i de l'avi i de l'oncle. I llavors de l'oncle hi havia aquesta fotografia, no sé si ho veieu, feta a Nova York. La petita és de Duchamp, l'altra és l'oncle de Poli, que es va estar uns anys a Nova York i va tornar igual que hi havia anat, o sigui, sense saber res, que hi hagi un cas especial. Però que semblava lligar amb el món de Raymond Roussel, aquí ho fem lligar com si s'haguessin conegut. I de fet molta gent s'ho ha pres al peu de la lletra, o sigui que a vegades anem i ens presenten com a parents del Marcel Duchamp, etcètera, etcètera. Però hi ha una certa relació. Jo, diguem, eren viatges d'aquests durant la Gran Guerra, en què ningú no volia anar perquè hi havia els submarins alemanys. I llavors va tenir l'audàcia d'aquest parent, que és l'avi del meu amic, d'anar a Nova York a comprar cable per les filatures, que no n'hi havia. Les filatures de cables necessiten com uns cables i no n'hi havia lloc, ni a França, esclar, tot s'havia acabat. Llavors els va comprar amb un crèdit del Banc de Barcelona tones de cable. I això hi va tornar amb el cable, amb un piano i amb 35 màquines d'escriure Underwood. Que per això de vegades surten els quadres del meu amic, surten les màquines d'escriure. Cosa que nosaltres ja considerem com una anticipació del que va ser l'escriptura mecànica del Raymond Roussel, que era una escriptura mecànica a partir del que explicava ell. Després de tot això, aquí teniu, això també us ho podeu mirar, que... Aquí potser no ho veurà, de l'època aquesta de Raymond Roussel. Aquí és
És el príncep de la Moscova, és a dir, el sogre del meu amic amb la filla, que és la Letícia, nét del Xinguen. Són fotografies de família, diguem. Aquí hi ha la història del mascal Ney, amb totes les medalles que tenia, també se les posava el meu amic, al vespre. I aquí hi ha el monument, aquest de la Closerie de Vilàs, amb la descendenta aquí a sota, aquí el mariscal Ney, bueno, aquí. Això és el castell de Biel Misac, que és on havia nascut la sogra, no el sogre, sinó la sogra. El sogre també era un personatge que va ser campiona de golf als anys 30, campiona d'Europa, que hi havia un campionat d'Europa, gran golfista, que ens va conèixer a Suïssa només d'un camp de golf. I aleshores, nosaltres dèiem, és filla del Pancho Villa. Aquesta senyora no era ben bé del Pancho Villa, això no se n'amagaven, una cosa, ja tenia un nom noble i tot això, però el seu pare autèntic era un general mexicà que va venir, el Mèxic va ser aliat durant la Gran Guerra i van enviar un esquadró, una cosa simbòlica, i els van hostatjar en aquest castell. I d'aquí neix un romans, una filla i una filla, que és la sogra, diguem, del meu parent. Però això és, en aquest món així, és bastant corrent, aquestes coses. Jo encara vaig conèixer uns altres sogres i vaig conèixer a casa seva aquest Armstrong, que era el primer que es va passejar per la Lluna. Que voltava per aquestes reunions socials, cobrant, jo m'imagino, per acabar de rematar una existència. En fi, no, hi ha moltes més coses. Aquí hi ha un llibre molt conegut, que és la biografia de Raymond Roussel per François Cagadec. Això és un llibre ja molt antic, però que ha estat posat al dia, perquè hi ha moltes coses noves que han anat apareixent. Hi ha molta cosa de Raymond Roussel que no s'ha explicat. Ara aquí trobarem la carta, em sembla, ara aquí penso. No hi ha una altra biografia de l'Annie Lebrun? O... Sí, diversos llibres. Hi ha un que es diu Vingt milieux sous les mots. Aquesta és com... Jo pensava que només hi havia aquesta. Perquè hi ha com... No, aquesta és l'anterior. Aquesta és anterior. Aquesta és dels anys 70. I quina recomanes? Aquesta és la biografia més senzilla, normal. L'altra és més un estudi més profund. Això és una biografia que, esclar, tot és sorprenent. És una cosa que és bastant distreta de llegir, perquè... Però està actualitzada o... Passeu d'una sorpresa a l'altra. Jo s'ho recomano, aquest és un llibre més molt divertit de llegir. Molt amè, molt ben fet. Cagadec era especialista de temes d'aquests. Té una biografia també de Fregoli. Fregoli. Molt maca, antiga, que no s'ha reeditat. Amb una col·lecció que es deia L'Agent Parc, que feien llibres una mica així. Després hi havia, també va fer una biografia del Petoman. Petoman, no sé si n'heu sentit parlar, era un que era d'origen català, per cert, que es deia Pujol, i que ja us podeu imaginar que feia un espectacle, com feia l'espectacle. I llavors aquest cara de que tocava aquests temes. I jo diria que va anar a parar a Roussel com a cosa excèntrica, diguem. Però el treball està molt bé, que Cagadec sabia molt d'escriure, està fet amb molta gràcia. L'Annie Lebrun té molts llibres ara, però el millor és aquest, Vingt milieux, el més que pot interessar més. Vingt milieux sous les mots, jo en parlo aquí en el pròleg de la traducció de l'Ocosolus. El que passa és que és un estudi molt més profund, diguem, que no es publica pròpiament a la vida, sinó el que va sortint, entra en l'escriptura, és un llibre de reflexió, d'anàlisi de reflexió. No deixa de sobtar que no hi ha molta bibliografia sobre Roussel. Hi ha un llibre de Michel Foucault sobre Raymond Roussel, però és dels anys finals dels anys 60 i és vist sota l'òptica que aleshores... És a dir, l'admiració per Roussel hi va ser sempre. Inicialment és dels surrealistes, que a més són els que els van defensar quan feia aquestes escenificacions de les seves obres en el teatre. La gent ja hi anaven a riure, i aleshores hi prohibia, la cosa pujava de to, trencaven les butaques, que ell pagava tot, tots els desperfectes i tot, sense discutir.
però els surrealistes hi anaven justament per defensar-lo. Va ser una mica com el cas de Apollinaire, que era, però era... I llavors els surrealistes li tenien molta admiració, en Breton el posa a l'antologia de l'humor negre. Dalí també, no? Eh? Justament, el Dalí. El Dalí també. Bueno, el Dalí treu moltes coses d'aquí, eh? El Dalí... Lacan també. Eh? Lacan també. De Lacan també. Lacan, sí, perquè... És... Bueno, però Lacan més per la qüestió del llenguatge, del, sí. De la llengua. I... Un altre que no es deixa la fotografia. Molt poc, no hi ha molt sabia, poques fotografies. Sí, sí. Hi ha totes, sempre són la mateixa. Ell sempre n'hi havia tres, que eren com les fotografies oficials. Era molt... com se'n diu això? Molt obsedit amb la seva imatge. Mm-hmm. Que és un tret, jo diria, lligat a una mena de fantasia fins i tot sexual. Llavors, el que sí que hi ha són moltes fotografies disfressat. Perquè sí que es disfressava. Una altra cosa que no he dit i que coincideix amb Proust és la imitació. Tenia una passió per la imitació. I aquí en el testament diu, de fet, durant la meva vida, ja en el moment final del fracàs, l'únic èxit que he tingut és quan jo imitava els cantants i els actors. I de fet a casa seva tenia un muntatge, miralls, i assajava les imitacions durant anys. I llavors es produïa, diguem, es representava en el saló de la seva mare. I diu, això va ser l'únic èxit que he tingut en la meva vida. Però aquesta cosa dels miralls i d'anar-se mirant, a veure, per això, això és que afecteix per mi en aquesta idea de ser retratat només d'una manera molt concreta. Proust també tenia la cosa d'aquesta limitació de l'escriptura, d'imitar els altres. Això és una cosa interessant. I de fet aquí jo diria que hi ha molta cosa que es tret d'altres. Dels treballs aquests del laboratori de psicologia. Treballa en materials d'altres, això per mi és... Ho sento, vaig ara. No. És interessantíssim, interessant molt bé, moltes gràcies. Però també tinc els meus nets sols a casa i tenen catàstrofes. Gràcies. No sé si he deixat moltes coses, però vull dir que... No, però sí que... Això és una cosa molt moderna. La carta de tots que pot posar. Aquesta generació, diguem, de l'època aquesta de Foucault, precisament la paraula de tothom, és que era un personatge que provocava enormes simpaties. El que passa és que realment s'ha tractat un secundari. Però sí, però tu pots ser un secundari que... Busco aquí els índexs de Proust i hi ha moltes entrades. Sí, però ho tenia. Proust, Marcel... Sí, no hi ha un altre detall que també és que això vaig veure que ho tenia a la biblioteca cristiana, que és una antologia de poesia, és a dir, una de poesia francesa molt curiosa, en què hi apareixen Proust com a poetes, Proust i Raymond Roussel, de l'editorial Cra, d'un autor que es deia Pierre Louis Quint. Que jo diria que el pseudònim de Pere IV ve de Pierre Quint. Això per mi sí. De passada. No. Però és que és un estudiós de Proust, també de Joyce. És un dels primers estudis sobre l'obra, i molt ben fet, molt ben escrit. Publicat bastant el sí. Senyor. Doncs aquest va publicar una antologia de poesia francesa i va posar Proust i Ramon Roussel. I això devia ser... Jo la tinc, per cert. Que si m'hi ha molt de gust de cedir la biblioteca, perquè és una antologia que es troba molt poc. Que... Llavors hi ha una altra antologia que es feia regularment al Mercure de France, de poesia també, i que també de vegades hi surt Proust i en algun Roussel. I això ho feia el Paul Léotot i un altre autor que feien regularment i que ho feien per viure. Això és el que explica ell. Paul Léotot. Això és un altre... Léotot és un personatge. Personatge. Un personatge que és el contrari d'això, sí, sí. És la misèria envoltada de gats. Sí, sí, sí. Una espècie de Céline a la sí, sí. És el costat oposat de Céline, és aquest món molt decadent, però de...
brut, diguem. No canvies de camisa. Sí. Bueno, però també ho escenifiquen una mica, eh? Per mi també hi ha una part de significació. Eh? O sigui, perquè rebia la gent a casa seva en un lloc que, més que a casa d'ella, a casa dels gats, 35 gats, 11 gossos, una mona... Eh? Tots allà dins d'un... Una mica d'un personatge, eh? I la man que diu que té alguns anys, sí, es nega entrar en mig perquè sí, m'adoren cartons. Sí, sí. No, i la gent ho van a visitar i no poden entrar. És el costat oposat de Montrossel. Eh? Són extrems que es toquen, no? Sí, sí. No, el que passa és que el que és interessant és el de Leotó, és el Journal Littéraire, no sé si... Eh? És una cosa extraordinària. Eh? O sigui, però heu de començar des del primer dia fins al 19, i veureu el que és a França dia a dia, de gens amagar res, tot clar, i llavors ahir surten aquests, també, de tant en tant, surten coses tan curioses, ja que ha sortit a les subhastes, que escriuen, per exemple, quan necessiten diners, escriuen a Paul Valéry, que per educació els contestarà, però quan la contesta ja està venuda. Ja tenen un client pel autògraf. I llavors ell diu, es queixa dels altres que ho fan, però ell també un dia que necessita això que ho fa. Això és molt interessant que ho digui. Són aquestes coses que a França hi era tot. Hi ha un món dels col·leccionistes, d'un cert, no sé com dir-ne, fetichisme, sí, sí, de la literatura, i aquest també ho era, de fetichista. Era molt, com que era un gran lector de Jovent, un gran apassionat, també es va apassionar molt per Flammarion, per l'astrònom, bueno, era astrònom i astròleg, per dir-ho així, espiritistes i tot això. I el va convidar un dia al laboratori, a l'observatori, doncs a tocar on havia anat posat el Marcel Ney. I li van servir unes... un te amb unes galetes en forma d'estrella. I llavors ell va fer una capsa especial per guardar la galeta també en forma d'estrella, que això també s'ha conservat. Eren fetichistes de... Sí. I a la premsa va escriure? Mai, mai. No? No va fer amb pseudònims? No. Perquè no. També era molt va, habitual, va fer publicar, no? sempre va publicar, naturalment, contra l'autor, I llavors va fer publicar en una revista que era el Petit Journal, em penso, que era una revista popular molt corrent, al començament de Locus Solus. Sí, propagant. I crítiques, no? Les crítiques, sí, hi ha les de Robert de Montesquieu, que també era d'aquest cercle, i del cercle de Proust, que eren molt amics, i és la primera gran crítica que el deixa bé. Però d'aquestes pagades... Però les altres escargolaven de riure, no ho prenien seriosament. Senyor excèntric, un milionari, que ara l'he agafat per això, fa 4 dies va fer també un invent, que era un aïllament de les cases, a base de fer-hi posar unes ampolles a dins amb el buit, una mena d'ampolles de vidre, en què s'hi havia practicat el buit. I això ho va patentar, i el que passa és que allò al cap d'uns mesos explotava tot. I tot eren fracassos. Els invento de Tebeu. Sí, els invento. És que això és el doctor Franz de Copenhague. És l'esperit aquest. Bueno, no sé, podríem parlar molt més. En tot cas, mireu-vos els llibres. En aquest llibre el vam fer justament quan es va morir la muller del meu amic, d'accident, a París, un dia que nosaltres hi érem, a casa seva. I es va fer doncs, sobre la família d'una banda i de l'altra, per guardar-ho i una mica per posar-se un cert ordre ell mateix. Quan surt el fill, que també va morir al cap d'uns anys d'accident als Alps. Però tot i així és un personatge, quan hi ha els Alps del fill que era un cas. I aquest és el meu amic de jove que feien, a l'època que jo vaig conèixer Sabadell, que feien performances que com a família s'estirava els cabells, que això són famílies bones de Sabadell, i ens fes segons què al carrer, però no s'ha ben vist.
I després hi ha el Joan Bofill, no?, que ha fet aquest sí, documental. Sí, això és un... Sí, hi ha una pel·lícula, sí. N'ha fet dos, eh? Un sobre en Tauler i l'altre sobre Raymond Roussel. Ah, el Tauler a partir del Dalí. Del Dalí. Sí. Perquè el Dalí pren moltes coses del Raymond Roussel. Llavors diu, buscant en el Dalí, primer comença, és una pel·lícula, comença primer sobre... ja es veu que vols un reportatge d'un cameraman català que va anar a Alemanya que era especialista a filmar insectes i coses microscòpiques. Això també és el món del Raymond Roussel, és a dir, que agafen una cosa, per exemple, la Lluï, és... li porten una ampolla en un restaurant, una ampolla d'aigua mineral, i a l'etiqueta hi ha un gravat que es veu Nissa. I a través de tota la novel·la surt del gravat aquí, del detall. O sigui, és una mena de zoom d'un detall insignificant. I aquesta cosa de la cosa microscòpica convertida en un macrocosmos, això interessava el Dalí i sobretot interessava el Raymond Roussel. Llavors, per això aquesta pel·lícula, començant per aquest autor, jo diria que la finalitat de la pel·lícula inicialment era de fer un reportatge sobre aquest cameraman, no? Que era aquí molt popular. Que va treballar amb el Dalí per fer la pel·lícula sí. Aquella, no? Llavors, del Dalí, aquest passa el Dalí, del Dalí passa Raymond Roussel, que és el que hi ha al darrere del Dalí. I amb Pujols també, Francesc Pujols una mica. També seria una mica bustià, això. Sí, detall, especificat. És a dir, i per això us dic que anava al teatre per un gest. I aquell gest li omplia, no l'obra en si, igual era el gest d'un plegat en un moment de l'actor. No, perquè aquesta pel·lícula ve a dir que el Roussel va tenir un moment com de glòria, no? Sí. Creativa, això que dius, que, sí, que es pensava que sortien rajos i que la gent... 17 anys, eh? I que tota la vida va intentar sí. recuperar tornar, aquell moment i com que no ho va aconseguir es va acabar sí. suïcidant, sí. perquè va estar com... Tota... Quina edat tenia, com vam dir? 51 o 52 anys, una cosa així. 53, bueno, més o menys, eh? I per què dius que n'hi pot ser de suïcidir? Sí, perquè és una mort molt estranya. És a dir, ell en un moment determinat es va veure sense diners. És a dir, no sabia si tenia diners o no, i algú li va dir, jo diria que el pare de l'Iris, li va dir, ves que no queda res. I es va equivocar perquè quedava a Suïssa. Però és a dir, tampoc no ho sabia, això. I llavors va fer un últim viatge amb la seva amant, entre cometes, amb la Charlotte Dufresne, a Palerm. I s'estava al Gran Hotel de Palma, que és un dels llocs de culte de Raymond Roussel avui dia. O sigui que si aneu ja hi ha un cambrer que és especialista. Hòstia. Si una propina us portarà a l'habitació on va morir Raymond Roussel. És una visita una mica macabra, però... Vull dir que els rosselians, el meu amic hi ha anat i ja el tenen per un gran personatge que quasi no paga en aquest hotel. Aleshores, ell... va intentar suïcidar-se, però no tenia valor. O sigui, llavors va voler pagar amb un criat, amb un criat de l'hotel, perquè li tallés les venes. Això és molt fort, perquè no tenia valor i l'altre no els hi va negar. Però això consta en la investigació de la policia després. Però aquí la mort, tècnicament, com...? D'una sobredosi de medicaments, de drogues. Ell prenia drogues al final... però qualsevol cosa, barrejat, el que passa també apuntava exactament cada dia el que prenia i les quantitats eren extraordinàries. L'única cosa és que el Leonardo Xaixa va fer un llibre que és simplement l'enquesta, una anàlisi de l'enquesta policíaca. Ho barreja també amb aquesta cosa de Mussolini, de l'època. És a dir, que no quedava bé que un gran escriptor, perquè va sortir als diaris, van trobar que tenia... en el passaport posava escriptor. Com devia dir vostè que és escriptor, un gran escriptor. I el passaport posava escriptor. I llavors va sortir als diaris de Palerm, un gran escriptor apareix mort. Això va ser un cas a Itàlia, aquestes coses l'agraden. I llavors hi va haver una investigació i em penso que li van trobar un exemplar dedicat a Mussolini. Llavors em diuen, el Mussolini, esclar, això se publica, i llavors els atestats i tot està trafiquejat, que això es veu. Llavors el Xaixa va fer una cosa, simplement analitzant els atestats de policia,
i si veure allò podia quadrar o no. És un llibre que és, no és gaire llarg, que es diu La mort de... La mort de Ramon Rousseau, em sembla que es diu. Simplement és una anàlisi del... que és un llibre molt curiós, molt... que és una mica a part del que fa Xàcia, però que està molt bé. I que per rossellans està molt bé. I llavors va morir en una sobredosi, però amb circumstàncies que no han quedat clares. Perquè va, estava tancat, però dormia a l'habitació del costat, hi havia un pas directe, allà no quadra per enlloc. I això és l'enigma que va quedar de la seva mort. Perquè dius que també tot el tema de les seves relacions homosexuals també haurien, sí, d'alguna manera... Bueno, la seva pèrdua... Ells freqüentaven, jo diria, Proust també, un món que era una mica un submón, de criats, de... I això també es conserva, com que ho apuntava tot, el que pagava cada... Cinc criats que havia tingut als 20 anys, als 50 anys encara pagava un sou cada això i ja no els havia vist mai més. O sigui, que això era normal en aquests cercles, eh? O sigui, un que havia estat criat tenia una pensió tota la vida. Això ja ho he vist encara, No, clar, no estaven assegurats, no havia seguretat social, però hi havia com un compromís, si la relació acabava bé, evidentment, de mantenir-ho tota la vida. I llavors ell mantenia molta gent. Això ho vam trobar, que mantenia molta gent i molts eren embolics i això. També es va veure embolicat amb una denúncia de jove, que és quan la seva mare va descobrir el problema i quan van buscar l'amant aquesta, que el va acompanyar tota la vida. Molta... hi ha una entrevista, hi ha uns nois belgues que han fet ara una pel·lícula sobre l'amant. Sobre ella, sí. Sobre ella, sí. Charlotte Dufresne. Són dos nois que els vam conèixer, que tenen primer un reportatge, que a mi m'agrada més el reportatge perquè el problema de les pel·lícules aquestes de reconstitució històrica és que es veu la perruca. O està molt ben fet, o... jo diria que o es veu i aleshores no hi ha cap problema, o si veu però no s'ha de veure, malament. I aquesta pel·lícula passava... Jo vaig trobar una mica això, però està, el personatge està ben retratat. Aleshores, en una entrevista ella diu, sí, però l'època aquesta del senyor Rousseau és la meva època que comença la meva decadència com a demi mondain, perquè abans havia tingut tota una carrera esplendent amb altres nobles molt importants i tenia... perquè era una figura que tenia una certa consideració social. El fet de poder mantenir una demi mondain de categoria era un prestigi social en aquesta societat. Ja veieu una mica... No surt mai amb tota l'obra aquesta el personatge del Custine, del marquès de Custine, perquè tota la història del marquès de Custine, sí, amb la mare, sí, que el vol casar, sí, primer amb la filla de l'hostal, sí, després li, sí, el fa casar finalment, la figura de fuig amb l'alemana... És una mica aquesta història, i que en un moment determinat es col·loca. A base de... Però és aquesta figura, que no és el cas únicament del Rousseau, era bastant freqüent. El príncep de la Moscova també tenia un altre, sí. I el pare de la meva d'això també, perquè després vam veure la tomba... És a dir, hi ha una tomba del Raymond Roussel al Père Lachaise. Ell en vida ja es va fer molts projectes, hi ha un projecte molt bonic, que potser aquí es veurà, que es veu, és una tomba també que lliga molt amb el mena de personatge que era. Aquí. Bueno, aquesta és la tomba real, però els projectes, va fer molts projectes. Això era la caravana, que us he explicat abans, aquesta d'aquí. I aquí és una fotografia d'ell a Egipte, com un mort que es ressuscita. Ho veieu? Sí, sí. No sé si sortirà aquí, però es va fer uns projectes de tomba. N'hi ha un que es veu una biblioteca, o sigui, imagineu-vos al mig del cementiri, tota una biblioteca de marbre negre, i ell llegint un llibre que és la Consola. I aquest no es va fer, però hi ha la tomba de la Consola. Hi ha una fotografia molt coneguda del Cortázar. Cortázar era un gran admirador. També nosaltres hi vam tenir una relació amb el Julio Cortázar a causa d'això. També va escriure una narració dedicada al meu amic, molt coneguda. En Cortázar hi ha una fotografia que se'l veu intentant obrir la tomba del Père Lachaise. És una fotografia molt coneguda.
Només que quan es va morir la muller del meu amic vam descobrir que allà no hi havia ningú. Que estaven tots enterrats allà. Eh? Buida, sí, era buida. I això, que surt a tots els llibres, que estava, i la gent van allà per l'Ignatxa, però estava enterrat en allà i amb la resta de la família. Perquè vivien en aquesta propietat en allà. A l'última època, aquests vivien tots els rics, com el Proust, feien vida als rics. Que era el mínim, era la cantina. Sí, també això també hi ha... I llavors les converses molt eren amb els cambrers i tot això, eren els confidents. I per tant hi havia un món molt estrany en què els criats tenien molta importància. I aquest era un submón que no es tocava, no... Això en el cas de Proust és... i en el cas del Raymond Rossal també. Llavors, aquí, si busquem les entrades de Proust, n'hi ha moltes, o sigui que hi ha molts contactes, eh? No... El que passa és que no he trobat la citació de... És a dir, és una carta en què li agraeix que li hagi enviat la Vue, o exemple, el llibre, o li diu, vostè és un... És podria omplir el món de versos, o alguna cosa així, esclar, perquè n'ha fet 15.000 per escriure la novel·la. Li fa com una elogi una mica així... Però també a l'època, el Proust d'aquesta època, també era un personatge una mica escanyat, diguem, literàriament. No és el que va ser després. En fi, no sé si pregunteu, mireu, els que... Sí, la pel·lícula aquesta es pot trobar? Per internet... Com s'escriu? Jo diu que hi ha un reportatge. Sí, ja us passaré les adreces a veure si... Perquè... N'hi ha un que està penjat, però no, em sembla que no s'hi pot tenir accés directe. I llavors hi ha una altra pel·lícula d'un italià, que es diu... no me'n recordo el nom, que és sobre el meu amic, però sobretot aquesta cosa. Mm-hmm. És una pel·lícula llarga, són pel·lícules de... Sí. Però pel·lícula de ficció o documental? No, documental. Mm-hmm. I el teu amic on viu? París, sí, sí. Sempre ha viscut a París, eh? Després de Sabadell van a... passant per Formentera, eh? Això sí. La fundació és obligatori. Eh? La fundació... El centre d'estudis aquest sí, és a París. Sí. París i Formentera. Sí. Sí. Sí, perquè diguem, el meu amic... potser tu els coneixes, sí, més, eh? El meu amic, que era una mica més gran que jo, 7 anys més, això a l'època són 7 anys, és molt. Quan jo tenia 15, en tenia 22, o sigui, jo era un nano i... però jo recordo les excentricitats perquè eren conegudes. I també perquè nosaltres som venim d'un món petit, en què totes les famílies es coneixen, o de nom o de... directament. I jo recordo haver sentit a casa meva, pobre senyor Calder, que li ha sortit un noi i... I llavors el Calder, que no, va polaritzar, diguem, era el moment dels hippies. I va polaritzar tots els hippies de Sabadell, que eren uns 4, però molt exagerats. I llavors ell era aparellador i el van contractar, acabada la carrera, a l'Autònoma. Però com que és un personatge bastant inusual, ja d'entrada va dirigir tots els sistemes d'encofrats, o sigui, tot allò que es veu, que era una cosa que no s'havia fet mai aquí, que venia d'unes patents franceses, però que no... I llavors doncs ell va dirigir els encofrats, que és una cosa immensa, i va contractar tots els hippies de Sabadell. A l'Autònoma, que després hi va haver un problema, que es va ensorrar a la biblioteca, etcètera, va durar anys, el problema. És tota aquella part que veieu d'encofrats. Llavors ell i els hippies els van contractar a Formentera. I se'n van anar tots a fer un hotel a Formentera, horrorós, una cosa que encara existeix. A l'època també amb uns encofrats, però a Formentera no hi havia res, o sigui que tot havia d'anar amb vaixell. I a Formentera és on es coneixen amb la princesa de la Moscova. A Formentera hi havia com un ambient, que no és el d'ara, era el dels hippies. Sí, tant, però també una classe francesa hippie, però... I una certa intel·lectualitat francesa. A Pierre Aubin, l'esotèrica, té una casa a Formentera, sí, però ja sí. Fa molts anys. La filla de Lacan, jo sí, havia conegut. Molta gent, molta gent a Formentera. Sí. Hi havia hippies i els altres. Sí, el Berro, molts pintors d'aquesta època, de Formentera. Llavors de Formentera, automàticament, al cap d'un any o dos, a París. Llavors a París ja, que és quan jo el vaig conèixer.
personalment, vull dir, ja, ja com si ens coneguéssim, no? De, I, bueno, i llavors de partir venen tota aquesta mena d'atzars. Hi ha Breton al final de Natja, llança un concepte que és molt important, que és la nova idea del sobrevivent, que és l'atzar objectiu. I aquí hi ha tot d'atzars objectius molt lligats. Bueno, no sé si hi ha alguna... He parlat potser massa. I aquest tauler ha deixat obres... És viu, és viu, sí, sí, sí. Aquí, aquí havia fet... Allà a París va fer escenografies, jo era molt, hi col·laborava molt, moltes coses, va fer escenografies a l'òpera amb el Nureyev, i aquí amb els Flotats, moltes obres va fer. Però l'escenografia només va ser una època que no li agradava. Li agradava quan es treballava molta gent, perquè això sí. Però després haver de fer les maquetes i tot això, no. Llavors d'obres sí que aquí havia exposat ja als anys al Tinell, tota una exposició molt gran al Tinell, és a la Galeria Mike, quan abans que tanqués. Va fer una cosa a la Galeria Mike al 77 o 78. Quan ho portava el parent del Gaspar? Sí, el Ferreres. El Ferreres, sí. Sí. Bueno. De vegades, o sigui, fa coses, treballa molt, és un gran treballador, Perdó? És un gran treballador, molt bé. Però a vegades hi havia tantes exposicions que no donava l'abast. I llavors ens hi ficaven tots. Era com un taller, tothom pintava, i passava i... Però això era una cosa molt interessant, que és una idea antiga de la pintura, Llavors es cobrava o no es cobrava, això era una altra cosa, però... Us ho passàveu bé. O si no, anàvem tots a un gran restaurant i ja estava. Un gran restaurant, jo he estat en grans restaurants que representava que era... I aquest hotel que hi ha a Formentera existeix encara? Existeix, però és penós, és una cosa esgarrifosa. Si no l'han tirat a terra ja, això no ho sé. Jo a Formentera hi vaig estar fa 30 anys i no hi tornava l'any més. On està a Formentera? Amb una punta. Cap a la Mola? Cap a la Mola, però a Redina. El Cap dels Morts, que és un altre. Jo havia estat. El Sabadell anava molt pel Cap. Sí, a la Mola, per allà. Sí, per allà sota, que hi ha el Cap dels Morts. Llavors ell té una passió, per això aquí surten molts quadres, de la cova d'aquest d'Espum. La cova d'Espum. Que és Antoni el Penya-Segat, i allà... Això sí que... Sí, bueno, per aquí hi ha molts quadres de fotografies de la cova d'Espum. Entre altres coses, hi havien buscat un tresor. A l'època es va encarregar un detector d'aquests Estats Units, perquè no n'hi havia aquí, i vam estar molts dies buscant un tresor. No hi havia res. Això era l'esperit una mica dels meus ocells. No ho dirà, no ho dirà. Tenim unes llaunes de sardines. I no tenen més... O sigui, tenia un fill que es va morir, i una filla. Ai, la filla està viva, Bueno, vull dir... Llavors, això... Aquí en aquest llibre veuràs que hi ha fotografies del Jean-Jacques Lebel, també. Dels anys? Jean-Jacques Lebel, perquè en vam parlar un dia. Sí. De l'any Jusquà, hi ha alguna fotografia que es veu bé, que s'entenem a la nostra colla. Que és el món que venia una mica també del surrealisme, que havia passat per als Estats Units, a Califòrnia, i que tornava... Hi ha una barreja. Els Jean-Jacques citava poemes amb un cavall. Sí. Però també era veure qui la feia més forta, Sí. També, o sigui, hi ha una cosa que ha passat, que és que es feien uns vernissages, em recordo que es tancava un gran restaurant i una gran orquestra, i era una bogeria, i allà hi anaven tots els picassiet, era un món que això ara, jo vull dir, no existeix. Jo parlo de fa 30 anys. A les recerques, hi ha algun personatge que estigui inspirat en el Roussel, o trets de personatges? Perquè sembla d'aquest tipus de personatges que... Sí, és molt... A veure, la mare del Ramon Roussel tenia un saló a casa seva, i els principals d'aquest saló era el rei Nadolan, íntim amic del Ramon Roussel, també íntim, vol dir, potser amant, i la Madeleine Lemaire. I després els personatges aquests són els que circulen també pels recerques, i n'hi ha bastants, això està bastant, en aquest llibre estan tots detallats,
perquè s'ho apuntava en quaderns d'aquests, s'ho apuntava tot, i això es coneix. I llavors hi ha una figura que és molt important, que és aquest, el marquí de Flers, Robert de Flers. Que... El Robert de Flers? Sí, és un amant de Proust també, no? També, i... però ha casat amb la filla del Sardou. Mm-hmm. Això eren els cercles on ell brillava com a imitador. És això la cosa... La relació amb el Proust, jo diria de veure's, de, i suposo que hi ha coses extretes, però Proust treia, fa síntesis més que... No és una cosa, sinó que junta diverses coses. No sé què... m'interessa un... No, l'altra cosa és que tenia una gran admiració per Pierre Loti. Pierre Loti. I llavors hi ha una novel·la de Pierre Loti que surt la reina de Tahití, una reina. I llavors ell va anar expressament a Tahití per fer-se una fotografia amb aquesta reina. Que també surt en el... I la resta no li va interessar gens, era només per fer-se la fotografia. I ho havia escrit a Pierre Loti, però l'altre no va contestar mai. En canvi, el Gilbert el va rebre molt... I diu, és el millor dia de la meva vida. Diu, si no sé... No... El Pierre Loti no li va contestar? No, em sembla que no. Si no... Claro, el Pierre Loti era molt famós. Sí, de l'època, sí. Qui parla de Pierre Loti, j'ai beaucoup voyagé, etcètera, j'ai fait le tour du monde par les Indes, le Rostrani, etcètera, etcètera. Pendant ce voyage, je fis une halte assez longue à Tahiti où je retrouvais encore quelques personnages de l'admirable livre de Pierre Loti. Però, de fet, hi ha la fotografia de la reina, que no me recordo el nom, Tamaré, un nom així. Or, de tout ce voyage, je n'ai jamais rien tiré pour mes livres. Il m'a paru que la chose méritait d'être signalée, tant elle montre clairement que chez moi, l'imagination est tout. Però després diu, imaginació res. Això també és una paradoxa, no? Llavors van dir els revistes, tenen imaginació, desvolant, etc. Llavors diu, no, imaginació res perquè tot surt d'un procediment mecànic. O sigui que en el mateix testament hi ha molta contradicció. Però tu dius que no, que va anar més enllà d'això del PET, del mer procediment mecànic... Jo veig que la gent s'obsedeix molt amb el procediment, cada vegada sí que algunes coses ja es veu, quan traduïu sobretot es veu, es nota. Però això és perquè no, al final de la seva vida no tenia res més, un lloc més per agafar-se. Llavors va dir això, jo soc l'inventor. Que tampoc no és l'inventor, és Jovema i surt. De fet, aquí hi ha tota una part que demostra que aquest mot surt de l'altre. Això surt de l'adreça del meu sastre. La màquina aquesta és perquè s'ajunten dos mots i fa això. Això en se'n diu el procediment, però això per mi té una importància secundària. El que passa és que pel qual no volgo molt va ser molt important. Perec, la inspiració una mica ve d'aquí. Però jo em sembla que això no... Jo ho llegeixo per plaer de llegir, no per la manera com s'ha fet. No... A veure, Pol, sobre el Raymond, sobre el Jules Verne. Je voudrais aussi, dans ces notes, rendre hommage à l'homme d'incommensurable génie que fut Jules Verne. J'eus le bonheur d'être reçu une fois par lui à Amiens, où je faisais mon service militaire, et de pouvoir serrer la main qui avait écrit tant d'œuvres immortelles. Oh, maître incomparable, soyez béni par les heures sublimes que j'ai passées toute ma vie à vous lire et à vous relire sans cesse. L'escriptura és molt tronada, veure això. Que això la gent de vegades, és a dir, és tot clichés. Hi havia Robert Guillet, deia, és el pitjor escriptor que hi ha hagut mai. Però ell considerava que era el millor que es podia fer. I llavors treballava molt de diccionari, o sigui, un mot exacte. Llavors hi feien les frases, i això quan traduïu és una cosa que és una mica enfadosa, sempre estan fetes igual. Comença amb un marc,
amb un gerundi i després la cosa llarga i allò costa molt de treure-ho i la cosa enfadosa. És una escriptura molt mecànica. I per això hi ha gent que els esgarrifa. Per això ja diria que forma part d'aquest univers de cartró pedra, diguem, que és la gràcia. Res a veure amb el Proust, des del punt de vista de l'escriptura, va, però no li podria agradar allò. Són tot clixés i d'aquesta literatura una mica rònega. I és el que té d'especial. És un que en el fons tenia una idea de literatura que no hi ha per res amb el que era la literatura, i ja està. Va fer la seva literatura a partir de coses infantils, de Jules Verne, dels viatges de Pierrotti... No passa per la literatura. No, la gran literatura és que no li va interessar mai. Per exemple, ni la pintura ni els surrealistes, això no. En l'Iris li escriuen molt si el poden anar a veure, i ell diu no, estic molt ocupat, estaré de viatge. I sempre era la mateixa història, tot allò no... I llavors en l'Iris li diu estic molt honorat de que les meves obres agradin als seus amics, però... I l'Iris quina relació, com s'inicia? Perquè el pare de l'Iris era l'administrador. Ah, això ho heu dit. Sí. Sí, per una banda que no... Era casual. Realmente también había un interés intelectual, porque él tiene un interés primitivista muy claro, que se ve en la región d'Afrique. Sí, sí. Y Léry, sin duda, que le ha interesado esto. Però jo crec que no... De Léry no em va treure mai res, perquè a més era jove, en aquesta època, molt jove. No, digo que el hecho de que se conocieran o sí. Se trataran o tal, seguramente que tenía esta vertiente también. Les impressions d'Àfrica és una Àfrica de cortropedra, del massa gran. És una Àfrica inventada, però és que el primitivisme de principis de segle és inventado en su gran majoria. Això jo trobo que és la gràcia. Però l'interès de l'erisme és per la... África inventada, No, por su interés es por el África real, pero también por esta aproximación antropológica a lo que es la primera visión de África. Sí. És una visió de tòpics, de la caldera amb els negres ballant al voltant i els pures al mig. Impressions d'Àfrica és un vaixell que naufraga i va parar en un lloc que es diu el Merifoen, un país. I llavors hi ha un dictador, que és una mica com el Bocassa, i aquest dictador no se sap si se'ls menjarà o no. Estan tots allà esperant, i mentrestant, com que passen molts dies, passen i passen, s'inventen unes coses per distreure's. Sí, un festival. Sí, un festival extraordinari. I llavors hi ha... Per exemple, esto del canibalismo a los surrealistas les interessa moltíssim. I és un eje central del... La crueltat, La crueltat, el canibalismo, los sacrificios, las ofrendas, todo esto está constantemente present en la impressió. Són les coses que destaca l'Anny Lluvà, lligat a una exposició que va fer un pensa no fa aire sobre Sade. Hi ha moltes escenes de sadisme. Això, en un món tan ingenu, és molt estrany. O sigui, execucions, però un refinament, com un ritual, però impression d'Afric i en Val, i a Bela Cossoles també. I després hi ha, per exemple, en el vaixell aquest hi ha viatge un gran pirotècnic, que ha d'organitzar uns focs artificials en Ocion, i llavors, com que naufraga, té tota la pirotècnia allà, i llavors aquest organitza uns focs artificials que escenifiquen una història. Llavors la història que surt és la que es veuen els focs artificials. I d'aquí surt aquest sistema que se'n diu de calaixos, que és dir que es van obrint uns calaixos i surten històries de tot arreu. Però aquesta història ve d'una altra història, també es diuen el sistema de la nina russa, que és que van sortint nines de dins. Sí, i además esta posibilidad de ordenar la novela de distintas maneras, sí, es que se puede leer de distinta forma. Sí, es pot llegir, que això després ho és el que agafa el contrast. Claro, en Rayuela. Es pot llegir a partir del capítol 10, i arribar fins a fer la volta, o bé començar des del començament, això són dues lectures diferents.
La tècnica també és que és una mica la de les novel·les de detectius, eh? O sigui que primer s'explica el cas i no s'entén, i després s'explica una segona vegada perquè s'entengui, però l'explicació perquè s'entengui encara és més complicada que no. Que aquesta és la paradoxa. Quan ara dirà, explica, això ve d'aquí, no, això ve d'una cosa que és que ja encara allò és que ja no té explicació. I llavors per això hi ha dues lectures, sempre, tant a Locus Solus com a Impressions de Rick. Primer vas llegint i no s'entén, i ara explica el per què. I el per què ja és pitjor. Això és molt bonic. Llavors, esclar, les coses es repeteixen, però vistes d'una manera diferent, i això costa de traduir. Perquè primer es traduït d'una manera, llavors veus que no, que el per què funcioni per la segona s'ha de tornar enrere. La influència en la literatura catalana, suposo que perquè es devia traduir, bueno, s'ha traduït relativament recentment, es va traduir als anys 90, o l'any 88, em penso, Impressió d'Àfrica, edició 62, el Ramon Lladó i l'Anibats. Naturalment no es va vendre. Després es va fer aquesta, vam fer nosaltres aquesta versió, que això és el Leonard Montaner, Sant Traditiu de Raymond Roussel, que és el meu amic, bàsicament, i quatre col·laboradors, i després hi ha la versió d'en meu amic, de les novel·les d'Impression d'Afrique, que això és una traducció impressionant perquè també és limada, i a més de colors, que és la primera edició mundial que es fa tal com ell volia que es fes, perquè és una narració, és una novel·la, però és en vers. Però, esclar, aquest sistema dels calaixos, o diguem de les nines russes, fa que a partir d'un moment comença, dins d'una narració comença una altra, i a dins de la segona en comença una altra, i després la quarta, però de la quarta torna a la segona, i després la tercera i una cinquena, i va amunt i avall. I això ell havia pensat un sistema d'impressió en colors, de manera que cada, per cada color sabeu en quin moment, en quina història us trobeu. Això s'havia fet per un sistema de parèntesis, o sigui que anaves posant un, dos, tres, quatre, però cada vegada havies de mirar abans o després quants parèntesis hi havia per saber on et trobaves. De totes maneres, la lectura en parèntesis i en colors és igual, perquè allò no es pot dir, no es pot llegir, no s'entén res, eh? Sí, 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 que... Però com a mínim es va fer segons la idea que havia tingut, jo diria que es va remoure de ple dins de la tomba, de veure aquella edició, és la primera vegada que s'ha fet. Per tant, no es pot parlar de cap mena d'influència? No, en Dalí. En Dalí, en Miró, amb els surrealistes, sí. Però així d'escriptors, no? No. Brossa o...? No, no, en Brossa vaig ser jo que no vaig ser... I vam traduir trossos i tot, i jo havia fet, que era un treball purament acadèmic, sense valor, la metrisa, la memòria metrisa sobre Raymond Roussel, jo li vaig donar, jo l'he perduda, però vaig veure que en el catàleg del fons de la Fundació hi és, o sigui, un dia on aniré a veure si em fan una còpia. Tu vas fer el doctorat d'això, eh? Sí, i llavors jo li vaig donar el Brossa perquè tenia molt interès i va disfrutar molt, però no el coneixia, no l'havia llegit, no. El nom el coneixia perquè a través dels surrealistes surt a l'antologia del món negre i tot això. Vaja, només a l'antologia del món negre. I els altres no, que jo sàpiga el Dalí sí, el Dalí hi ha molta cosa. El Dalí és un personatge que sucla molt dels altres. No sé si hi ha... Gràcies. Pels aspectes mèdics potser sí que podríem buscar. Aquest pintor tauler és una mica hereu de la colla de Sabadell. Tots ho són i tots ho som i no ho són, no ho és ningú. No hi ha hereus de la Colla de Sabadell. Tots érem molt amics del Pere IV, el Sabadell també. Tots vam ser molt amics i una mica ens tenia com a de ser fort o Oliver. Com va morir el Pere IV? El 8... no, 90... Els 90? 80... 90. No, 88, 90. Finals del 92, aquesta època, sí. Sí. No, o sigui, els que érem de Sabadell anàvem tots a veure l'Oliver, que era allà al despatxet de l'Aimà, de l'editorial l'Aimà, un despatxet petit, però l'home era bastant gros i... Sí, molt... Al final també una mica així. Sí, no, sí. I llavors hi havia de relació, no... Però no, l'humor de l'Oliver no té res a veure, amb aquesta cosa d'humor negre, no,
Per exemple, l'Oliver l'interessava Apollinaire. Apollinaire sí, ho imitava, les decapitacions, tot això, és Apollinaire. Molt ben fet, però l'origen és Apollinaire. Més enllà no hi van anar. Havia traduït Armand Salacru. Qui, això? L'Oliver. I llavors va traduir el Jarry, però als anys 80. Va traduir el Bourgoin. Molt ben traduït. Envers, El llibre aquest sobre el públic encara existeix, es troba? No es troba, però se'n poden trobar. És per la biblioteca... Aquest i el Ramon Rossell, també. Ah, no, però de la traducció jo parlo de la relació amb el Guàrdia, una mica més. La relació de Ramon Rossell amb en Guàrdia.